Perquè els calés, com més en remenes, més en gastes. Això és també... I en canvi, viure més bé no vius amb més calés, vius diferent. Què passa, Pitu? Hòstia, boig, tio. Déu-n'hi-do. Tu què és això, aquest espectacle, aquest festival de cassoles? Home, aquí ens fotem al dematí a les 5 i mira aquí uns quants callos, peus de porc, fricandó amb bolets, orella, ventre i morro, unes quantes costellotes, callos, cap i pota. I anem fent. Tot healthy, que està de moda ara, Però ens ho muntem bé, que a la tarda pleguem d'hora també. Sí, arrenques d'hora, però també... A les 5 ens hi posem i a les 4, fins a les 3 anem fent menuts i a quarts de 4 recollim i ja està. Molt bé. Abans havíem obert fins al vespre i fer tapes, però ens tocaven a les 12 de la nit aquí. Boig, és que llavors quasi que treus un matalàs i et pots a dormir aquí a terra a la cuina Foto aquí una colxoneta i vas remenant. Sí. Ara ens ho agafem més bé. Des de la pandèmia ens van fotre girar una mica el cap i bueno, doncs, tot va ser molt dolent, menys alguna cosa que aprens que pots viure sense treballar tantes hores. I es pot viure bé. Sí, però correcte, i a la tarda pots anar a pedalar, pots anar a passejar. Teníem un nano cas, teníem un cas que no el coneixíem. Ja pots... Ara el coneixem, ara ja el coneixeu, sopem amb ell, és el meu fill. Ens ensenya una foto del futbol. Hòstia, com ha crescut el nen, tu! Ja, algun dia l'hem vist jugar i tot, que sabíem que jugava però no sabíem ni quin... Ni si era bo, ni si era dolent, ni res, què, ho fa bé el nano o no? O mirava a la tele, si sortia un dia amb el Barça, que no hi havia, deu ser dolent encara, el cabron. Encara no tira. I això ja fot 5 anys i sempre vam dir el mateix, ho haguéssim fet 10 anys abans, perquè els calés, com més en remenes, més en gastes. Això és també... I en canvi, viure més bé no vius amb més calés, vius diferent.